Soc, director de l'Oficina de Treball, responsable de l'Escola Estrangera de Tarragona, alcalde, regidors, alumnes, treballadors de l'Ajuntament. Benvinguts i gràcies per la vostra presència. Avui fem la cloenda de l'Escola Taller. Ara fa 2 anys vam estar aquí també fent la inauguració d'un projecte que avui concluïm. I és un projecte que ha durat 2 anys. Però el més important és que us cregueu la qualificació professional que heu adquirit. Quan una persona es diu que és un professional, que té qualificació professional, s'ajunten 3 coses. Té un coneixement professional determinat, té unes habilitats i té experiència. L'Escola Taller, en la seva mesura, proporciona els 3 elements de la qualificació professional. I ara, en aquest moment, els que més hàgiu treballat, més haureu après, més haureu tingut un projecte d'aprenentatge de la professió, de paleta o de manteniment d'edificis. És veritat que vam començar fa 2 anys també amb un acte semblant. La masia estava pitjor, vol dir que algú ha col·laborat a que estigui millor. I aquests sou vosaltres, acompanyat dels vostres monitors, els vostres professors, en fi, tot el col·lectiu. Tot el col·lectiu que ha fet possible que avui, ara a l'arribar, he donat un tomet. Jo sóc de l'ofici, per tant, per mi és bastant fàcil veure la feina que heu fet. Jo crec que és una feina, si ara entra qualsevol persona del carrer, segurament podrà dir, i aquí què han fet, perquè es veu això molt rústic encara, molt deixat anar, no? Doncs hi ha una feina important. Ara heu fet una passada. Aquesta escala que hi ha aquí, en el rebedor de la masia, que haureu fet entre alguns de vosaltres, aquesta escala comença amb un graó, anem pujant i arribem al primer pis. Per arribar al primer pis hem hagut de fer diferents graons per arribar a dalt. Doncs vosaltres ara heu pujat uns graons. Jo el que us animo és que continueu fent graons i que pugueu arribar, doncs, amb el curt termini, en aquesta primera planta, en aquest primer escenari, on, d'alguna forma, encara quan estigueu buscant feina o on estigueu treballant, doncs, hi aporteu que hi ha coses que ja les sabeu fer. En definitiva, milloreu tot el que pugueu, perquè això, doncs, segur que us serà molt beneficiós. I res més, enhorabona i que aprofiteu bé tot el que heu après. Moltes gràcies. Sergio Villar. Juan Daniel Álvarez.